Full de ruta. Bé, doncs el full de ruta que demana el company i que ara el ratifica vostè té molts passos, però per mi en té un de principal i fonamental, que és que ens enterem del que passa. Malauradament, estem en una societat que es diu de la comunicació i de la informació i no sabem gairebé res del que està passant al nostre voltant. Entre altres raons, perquè els mitjans de comunicació no volen informar, volen deformar i ens volen confondre. I no ens volen confondre, volen que pensem en altres coses i ens despreocupem dels problemes principals. Mirin, en aquest sentit, ara estem en el pitjor moment de l'any. I per què dic que estem en el pitjor moment de l'any? Perquè acaba de començar el campionat de futbol. I al moment que comença el campionat de futbol, la gent perd l'oremus. I sembla que només hi hagi una única obsessió. I el dimarts hi ha Copa d'Europa. I el dimecres hi ha Copa d'Europa. I el dijous hi ha Copa de la UEFA. I el divendres, mira per on, no hi ha res. I el dissabte hi ha un partit avançat del diumenge, i el diumenge hi ha la Lliga a les 5, a les 7, a les 9 i a les 11. I el dilluns no hi ha res. I el dimarts torna a començar. Què volia dir això? Que ens quedaven 2 dies a la setmana, que eren el divendres i el dilluns, sense futbol. Aquells que pensen per nosaltres i volen que nosaltres no pensem, van creure que 2 dies a la setmana sense futbol era greu, perquè igual ens tancàvem a casa, llegíem un llibre o fèiem coses poc pertinents. I aleshores van dir, això s'ha de prevenir. I van demanar a la Lliga de Futbol Professional que avancés un partit que em penso que és de segona divisió pels divendres i en retracés un que em penso que és de primera pels dilluns. I així tindríem futbol els 7 dies de la setmana per assolir a gran velocitat la imbecilització total i col·lectiva de la població. Però què passa? Passa que hi ha un problema. I el problema, com es diu? Mes de maig. Perquè el mes de maig s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa d'Europa, i ara què farem fins setembre? Mare de Déu, van dir els que governen. Igual aquesta gent es traguen 6 o 7 llibres de cop? No. I aleshores ja es van inventar coses per distreure'ns. Per exemple, ja em diran vostès, ara, amb una mica de perspectiva, quina vergonya! Al mes de juny i el juliol, aquella ximpleria que es deia Eurocopa i la roja, però mare de Déu, on anirem a parar? Això és inacceptable. I quan s'acaba aquesta bestiesa i ximpleria de la roja, aleshores, que això va portar problemes a la gent, Jo soc català o soc espanyola? Què passa aquí? Bé, i aleshores, què més? Un cop va acabar la ximpleria de la roja, aleshores comença una altra cosa, que en diuen Jocs Olímpics. Que de jocs i d'esport no en tenen res. És especulació urbanística, és propaganda, és anunci, és política pura. I quan s'acaba la roja i s'acaba els Jocs Olímpics, estem ja a la segona quinzena d'agost, però encara hem d'aguantar fins a la segona setmana de setembre que comença la Lliga. I què farem ara? Llavors aquells que pensen per nosaltres diuen ara ja imbecilitzar-los a més és impossible. Doncs els idiotitzarem. Llavors van buscar 2 instruments d'idiotització que són perfectes, permanents i inclús independentment del futbol. I es diuen Telecinco i Intereconomia. I a partir d'aquí ens tenen... Per tant, la primera cosa que hem de fer és tancar el futbol un cop a la setmana, i si el Barça és un partit interessant, potser sí. Tancar el futbol, no mirar aquestes bestieses, no mirar Telecinco mai, no mirar Intereconomia, primer desimbecilitzar-los. Sé que sóc una mica dur, però li asseguro que la full de ruta o comença amb això o no comença amb res. Primer sapiguem el que passa perquè els que ens informen tenen ganes d'imbecilitzar-los. Després, un cop ja sabem mínimament el que passa, la segona funció és agrupar-nos, perquè la unió fa la força. I si anem sols no farem res. Aquí hem tingut algunes demostracions de que agrupar-nos podem fer coses. Per exemple, el famós moviment dels indignats, que potser no ha sigut res de l'altre dijous, jo m'hi he sentit sempre molt identificat, doncs ha aconseguit que aquí a la ciutat de Barcelona, abans em penso que vosaltres també heu treballat, unes quantes hipoteques, més d'un centenar, hagin quedat no executades perquè la gent s'ha rebel·lat i s'ha anat i el jutge no ha pogut entrar i la Caixa ha hagut de donar una pròrroga. Molt bé. I no fa gaire vaig ser a Olesa, que tancaven l'ambulatori a la nit i la gent es va tancar no sé quantes nits a Olesa i l'ambulatori el van obrir a la nit. Primer, informar-nos. Segon, organitzar-nos. Tercer, actuar. Vostès diran, això és actuar una mica a nivell local, però també podem actuar a nivell més gran. Com vostès saben, dins del món dels indignats s'està programant, per exemple, una iniciativa legislativa popular que vol canviar la llei electoral, que això ja té més valor. I a partir d'aquí podem anar fent coses. Jo tinc la impressió que el camí obert és molt llarg i molt optimista.